L'Associació Catalana d'Integració del CEC ha editat un DVD on mostra, a partir de nombrosos exemples, les dificultats que es troben els deficients visuals a l'hora de poder gaudir de les manifestacions culturals del nostre entorn. En aquest treball audiovisual s'exposen tots aquells elements que són necessaris per tal que un cec pugui accedir a la informació cultural, utilitzar els serveis de biblioteques i visitar el patrimoni del país. A través de diferents experiències reals es pot veure com els invidents poden accedir al patrimoni si disposen d'acompanyants, si tenen materials de divulgació adaptats en suport accessible o si hi ha enregistraments sonors de l'espai que es vol visitar. Per tal que el cec es pugui fer una idea de l'edifici o indret, també són molt importants les maquetes. Per les persones invidents o de baixa visió, doncs hi ha unes maquetes molt boniques i molt adaptades a l'escala en què és possible percebre tot el conjunt, és a dir, que no són maquetes immenses com en molts llocs ens hem trobat, sinó que són maquetes a l'abast de la mà. En els plans de planta es pot entendre tota la manera de com està construït el monestir i quin camí seguirem, però en els plans en el que és d'alçada, fins i tot per l'interior i per l'exterior. I així ens fem una ubicació exactament del que és. Les visites als museus són una altra de les activitats culturals a la que els invidents reivindiquen accedir amb les mateixes possibilitats que qualsevol persona. Adaptar l'espai, seleccionar algunes obres perquè es puguin tocar, fer reproduccions de les peces destacades i dotar els equipaments culturals amb guies i catàlegs amb suport adaptat poden ser solucions per apropar els invidents a les arts visuals. Una planxa de coure explicant tàctilment i veient les diferents tècniques de gravat, doncs era un element important que podia introduir a l'obra que es presentava. O sigui que en cada cas ens hem de posar-hi una mica d'imaginació i tècnica per traduir tàctilment obres de pintura. Alguns dels grans teatres i programes de televisió de Catalunya ja disposen de sistemes d'audiodescriptors per explicar els aspectes purament visuals dels espectacles, les pel·lícules o els programes. Faig d'audiodescriptor, soc audiodescriptor. Això vol dir explicar, quan hi ha una obra de teatre, explicar en els cecs, explicar-los què és allò que ells no veuen, és a dir, ells senten els diàlegs, però que no saben què està passant en un escenari, tant que sigui de teatre com d'òpera, no? I aleshores jo el que faig és explicar-los què fan els actors, com es mouen, quines cares posen, quina escenografia hi ha, com van vestits, etc. En el cas de l'òpera, clar, és un espectacle total i per tant hi ha música, hi ha teatre, hi ha molts elements escenogràfics, hi ha un cabal d'informació visual molt important. I aleshores el que s'intenta de fer és precisament compaginar tot el que és la lletra cantada en moments on la música disminueix i es dona aquell tipus d'informació del que estan fent els intèrprets. Si en aquell moment estan fent una abraçada o treuen unes espases, i tots aquests sorolls que també acompanyen a l'acció s'han d'anar descrivint perquè es faci una mica la idea de la persona què és el que està passant, no? Amb molt de gust, li fa un petó aprofitat, ell el refusa. A les biblioteques són de gran ajuda els equips de lectors professionals o voluntaris. Actualment hi ha pocs fons bibliogràfics amb llenguatge braille, però si els invidents poden disposar de més temps de préstec, ells mateixos poden fer gravar en caset els llibres o transcriure'ls al sistema braille. Tots aquests esforços són fets en base si l'accés a la informació no és més democràtic. Els cecs han de poder accedir a la informació general tant de les administracions com dels agents culturals. Des de la Universitat Oberta de Catalunya tenen molt clar com han de ser les pàgines web per tal de no tenir problemes de navegació. Hi ha unes recomanacions d'un organisme que estandaritza, que es diu WAI, que ens recomana que fem unes webs seguint unes certes regles. Per exemple, que si hi ha un gràfic li fiquem un text alternatiu perquè hi ha persones que no poden veure els gràfics, que el contrast entre fons i lletres sigui correcte, perquè a vegades pots trobar-te el problema que si hi ha molt poc contrast no ho podrà llegir, i en principi que les fonts el tamañ de lletra sigui correcte, que es pugui ampliar tranquil·lament, no fer servir fonts absolutes.
Per tal de portar a la pràctica totes aquestes mesures, l'Associació Catalana per a la Integració del CEC reivindica la creació d'una comissió formada per membres de totes les administracions públiques, tècnics especialitzats i representants dels usuaris. L'objectiu seria estudiar la manera d'oferir activitats culturals accessibles a tothom.